contra l'ocupant nazi, on era? Era a Londres i sabeu com va acabar? Per una república. Això volem. La resistència s'ha d'organitzar sobre el territori també és important en circumstàncies especials com aquesta que s'organitzi des de l'exili. Junts, en un context de normalitat, ha trobat a la Catalunya Nord la normalitat per fer dues campanyes electorals a Catalunya, perquè Catalunya Nord és Catalunya. La normalitat hauria estat que el president Puigdemont i que el conseller Comín haguessin pogut fer campanya també a Puigcerdà, a Llívia i més enllà. Aquí hi ha dos passos. Però no, la normalitat és també que jo tinc dues nacionalitats, la francesa i l'espanyola, quan en un país normal només en necessitaria una, la catalana. Aquesta normalitat fa que sigui de normalitat que el partit Unitat Catalana, al qual pertany també, sigui present a les llistes de Junts, tant al Parlament de Catalunya com a les llistes de Junts Lliures per Europa. El conseller Lluís Puig ho va dir l'altre dia a Elna: no ho heu de descuidar mai més Catalunya Nord. I segur, heu tan trepitjat aquesta terra que no dubto que serà així, no la descuidareu mai. A més, d'un punt de vista pràctic, no descuidem que molts catalans amb drets a vots a Catalunya Sud estan registrats al Consolat espanyol de Perpinyà. Som 7.000 a Perpinyà, que equival a un poble bonic de Catalunya. Per cert, una coseta, m'agrada fer anècdotes. Unitat Catalana, tot i ser un petit partit, es presenta a dos estats. I doncs per una població de 115 milions d'habitants. Ens poden votar sobre 3 continents i a tots els oceans, les illes de tots els oceans de la Terra. Aquesta llista és l'única que és 100% catalana i l'única que integra tots els territoris dels països catalans i l'única que integra catalanistes nord-catalans. Per què penseu que nord catalans que viuen a l'estat francès són al costat de candidats i futurs eurodiputats catalans? Perquè ells són més propers de nosaltres que qualsevol altre candidat de partit de l'estat francès. Penseu que elegits de la nostra regió administrativa que han fet de tal manera que surti un nom o un qualificatiu en referència a la catalanitat, que no surti, perdó, de les nostres terres, pel nom oficial de la regió, els hi podem fer confiança en ells? No, de cap de les maneres. Nosaltres som catalans, no occitans. Qui millor que eurodiputats i diputades de Junts per defensar els passos transfronterers tancats, els de Banyuls, els del Vallespí o els de Cerdanya, que segle rere segle han servit d'eix de comunicació entre cerdans separats per una frontera estúpida. Qui s'assembla més a un ramader de Bolquer que un ramader de Bellver? Qui s'assembla més a un vinyater del Rosselló que a un vinyater de l'Empordà? Qui s'assembla més a un pescaire de Cotlliure que un pescador de l'Escala? M'han dit que fins i tot les anxoves tenien la mateixa mirada. Sobretot, qui millor que eurodiputats catalans per defensar la llengua catalana, tan maltractada a Catalunya Nord des de fa segles, amb mètodes sorneguers, hipocresia. Gràcies a vosaltres, el català deixarà de ser una llengua regional per ser una llengua oficial d'Europa. Qui ho pot fer amb força i sinceritat a part els eurodiputats de Junts? Per això, els nostres eurodiputats més propers són els que seran elegits a la llista Lliures per Europa Junts Més.
Per acabar, abans de l'existència de Junts s'ha creat la colla castellera dels Pallacos de Conflent, amb el lema Junts som més forts. I junts som més forts per fer castells i en aquest país de rugbi som més forts per empènyer la mele i derrotar els adversaris. La presidenta Borràs sempre fa referència a grans autors de la literatura. El secretari general, el nostre amic Jordi Turull, fa referència a títols populars, a vegades fa rodolins. La meva dèria són les citacions del que va ser conciutadà de Prada, Pau Casals. Aquesta. Sigueu fidels a la terra i a la llengua, no per tancar-vos, no per recloure-vos, sinó per tenir veu pròpia al gran concert dels sentiments i esperances dels homes. Pau Casals.